Els colors: blanc, blanc, blanc. El cotxe és de color blanc. Blau, blau, blau. El cotxe és de color blau. Gris, gris, gris. El cotxe és de color gris. Groc, groc, groc. El cotxe és de color groc. Lila, lila, lila. El cotxe és de color lila. Marró, marró, marró. El cotxe és de color marró. Negre, negre, negre. El cotxe és de color negre. Rosa, rosa, rosa. El cotxe és de color rosa. Taronja, taronja, taronja. El cotxe és de color taronja. Verd, verd, verd. El cotxe és de color verd. Vermell, vermell, vermell. El cotxe és de color vermell. No oblidis subscriure-te al canal i activar la campaneta de notificacions perquè YouTube t'avisi quan pugem un nou vídeo. Fins aviat!